Sense comissions, ni targetes, ni caixers automàtics. Per no tenir, no té ni diners, però porta el nom genèric de les entitats financeres i utilitza allò que és més preuat que l'or, el temps. Santa Cristina d'Aro té el primer banc del temps de la Costa Brava Centre, un espai on les persones no són clients sinó usuaris i els interessos no venen marcats pel preu del diner, sinó per tot l'aprenentatge, creixement personal i solucions a problemes diversos que es poden trobar en una relació d'igual a igual. El seu funcionament és ben senzill. Com en el compte de resultats d'una empresa, els usuaris tenen un deure i una B, és a dir, donen i reben minuts, però no cal que aquests siguin a la mateixa persona. Bueno, en un principi, el Banc del Temps et dona aquesta possibilitat, no? de poder trobar en altres persones informació que tu no tens, sense diners pel mig. Això és fantàstic. No? Que tinc un dinar familiar, doncs demano un usuari amb bones mans per la cuina que em prepari un guisat. Mira, pues he pensat de fer-te uns rotllets de peix, farcits de verdures, vale. I bueno, per acompanyar-ho unes patates al forn, que crec que t'agradarà. Vinga, vale? Endavant, endavant. El Banc del Temps funciona en base a una premissa ben tòpica, la unió fa la força. Allò que em manca a mi potser ho té una altra persona i viceversa. Tots els seus usuaris saben fer quelcom i mostrar-ho no només ajuda a la persona que rep aquest temps, sinó també a la que el dona. El Banc del Temps reforça l'autoestima i permet estar ocupat i actiu. Tinc molt de temps, no sé estar parat, estic jubilat i tenia de fer coses. Llavors em vaig apuntar, com m'ho van dir els del Punt d'Igualtat, i vaig dir, bueno, ho vaig trobar fantàstic. Vull dir, ja he fet experiències i veig que funciona, vull dir, està bé. L'intercanvi del Banc del Temps funciona en tots els sentits, entre persones d'edats similars però habilitats diferents i també intergeneracionalment. El del jubilat que pren informàtica és un dels casos més típics, però també n'hi ha d'altres no tan coneguts. Hi ha usuaris que volen menjar millor però no saben ni com posar-s'hi. Comprar bo, bonic i barat no és contradictori. Hi ha persones que saben com desfer aquesta equació. Llavors em va motivar sobretot el desig d'ajudar i també aprenc a demanar, que això és una cosa que em costava una miqueta. O sigui, allò d'aprendre a demanar, de dir, pues jo necessito ajuda per això, bueno, ho entens, em costava una mica. I és una cosa, o és un exercici d'humilitat molt bo i que em va perfectament. Aprendre a demanar és especialment rellevant en el cas d'aquelles persones amb problemes de mobilitat, però que no volen dependre de la seva família. La Laura, que abans aprenia com comprar millor, decideix tornar a l'hora que va rebre acompanyant la Paquita al metge. Ella aprofitarà la seva habilitat amb el didal per ajudar a arreglar traus a la roba, però mentrestant decideix posar a punt les plantes del balcó amb el bon treball de la Rosa, que havia demanat ajuda per satisfer els paladars de la seva família, com vèiem al primer intercanvi. Va molt bé, perquè mira, ara mateix he agafat el telèfon d'un noi que me farà una feina i no has de pagar res. A canvi jo n'hi faré una altra, amb ell o alguna altra. A mi m'agrada molt cosir. Doncs cosiré alguna cosa per aquella gent. En canvi, les plantes, que també m'agraden molt, però costen molt haver-les d'allò, d'agafar, d'aixecar-los i així, m'ha vingut a fer una noia. I no diguis que no ha quedat maca, eh? Aquesta xarxa és l'engranatge que fa funcionar el Banc del Temps. En el cas de Santa Cristina, està gestionat pel Punt d'Igualtat de l'Ajuntament, que ha registrat més de 160 habilitats o serveis diferents. Des de que es va posar en marxa la iniciativa a finals d'any, s'han fet una quarantena d'intercanvis. Tot el que s'ha demanat més és de coses de cuina, però després s'han demanat de coses de salut, de bricolatge, d'activitats d'oci, d'animals, de plantes, d'informàtica... A veure, amb aquests 160-170 de coses que tenim, doncs s'està demanant molt diversificat. La participació al Banc del Temps ha estat transversal a tots els grups d'edat. L'exemple dels adults ha esperonat els cristinencs i cristinenques més joves, que si bé no poden ser formalment socis del Banc del Temps, sí que s'ha trobat la via perquè puguin gaudir de l'experiència de rebre i donar. És molt i molt i molt divers, perquè hi ha des de gent jove, inclús és curiós, perquè hi ha mainades sobre els 12-13 anys que ja s'hi voldrien apuntar-s'hi, i llavors, doncs, per incentivar els altres, el que fem és que si s'apunten els seus pares, elles poden anar amb els seus pares a ajudar amb el que sigui o demanar a través dels seus pares. A Catalunya hi ha més d'una quarantena d'experiències diferents, la majoria ubicades en centres cívics. Al Boca Orella, l'ús de les xarxes socials i els exemples relatats estan fent créixer els seus socis, ja que es tracta d'espais d'intercanvi entre iguals, on la moneda sempre té el mateix valor. Una hora realitzada és exactament igual a una hora guanyada, i totes elles són úniques i insubstituïbles. Actualment, el Banc del Temps de Santa Cristina d'Aro compta amb una setantena de socis, dels quals la majoria, una seixantena, són dones.